Morella, encimbellada en la vessant d'una muntanya a més de 1.000 metres d'altura, és la capital dels Ports, una comarca de caràcter estratègic en la confluència de València, Aragó i Catalunya entre la mar Mediterrània i l'interior peninsular. De relleu abrupte i muntanyós, amb rambles i moles, el paisatge de vegetació natural es combina harmònicament amb les obres humanes. El riu Bergantes i el Cérvol solquen una comarca de gran riquesa paisatgística, llegat de la seva història i un recurs crucial per al seu desenvolupament present i futur. El seu terme municipal, amb 414 quilòmetres quadrats, és el més gran de la província de Castelló i el tercer més gran de la Comunitat Valenciana. La seva població és de vora 2.800 habitants. És difícil buscar una època de l'any per visitar la comarca dels Ports, per visitar Morella, perquè durant tot l'any, també des del punt de vista climàtic, ens ofereix molt atractius. Pel que fa a l'hivern, la neu potser siga la principal atracció, situacions meteorològiques atlàntiques que porten neu, però sobretot les més copioses es produeixen quan es barreja el fred i una situació meteorològica de vents d'origen marítim. També ben abrigat, disfrutar del fred de la comarca dels Ports en hivern és tot un plaer i potser també l'època de l'any més atractiva siga la primavera o la tardor, els colors, les olors, les tòfones, és època de rovellons, d'esclata-sangs, és època de disfrutar de la natura. Per tant, durant tot l'any és bona època per a disfrutar de Morella i del seu voltant. Si alguna cosa destaca quant a costes a esta impressionant ciutat és la seva silueta retallada sobre l'horitzó i sobre la Mola el seu castell, declarat Monument Històric Artístic l'any 1931. Una impressionant construcció que ha sigut habitada de forma ininterrompuda des del tercer mil·lenni abans de Crist. S'han trobat restes del Neolític, de l'Edat de Bronze, dels ibers. Fou en època romana i posteriorment, amb l'arribada dels visigots, dels àrabs i dels cristians, quan el castell va agafant forma i es fortifica. Es pot fer el recorregut a través de 3 nivells senyalitzats amb panells que ofereixen informació històrica molt interessant al visitant. Des de la part alta es divisa la ciutat, un eixam de teulades roges i gran part de la comarca dels Ports. Un lloc que convida al relax i l'observació. Un paisatge que s'estén entre un mar de muntanyes, barrancs, espais de gran bellesa esguitats d'un ric patrimoni cultural i artístic amb ermites, masos, ponts o murs de pedra seca. Les muralles medievals envolten la ciutat. El seu origen és anterior a l'època de Jaume I, però la muralla actual data dels segles XIV i XV. 2 quilòmetres de muralla d'entre 10 i 15 metres d'altura, amb gruix de 2 metres, franquejada per 7 portes i 10 torres. La porta de Sant Miquel, la de Sant Mateu, de Forcall, la porta del Rei, per on va entrar Jaume I a Morella, la porta Ferrissa, escenari de l'entrada del cavaller Blasco d'Alagón quan va prendre la ciutat als musulmans, o la porta de la Nevera, situada a prop de la nevera o pou on es guardava la neu. L'aqüeducte de Santa Llúcia és un gran eixample d'enginyeria civil gòtica del segle XIV. En època medieval, arreplegava les aigües de les fonts de Benatxos i de l'Aljub cap a la Font Vella de Morella. Dels monuments religiosos destaquen el convent de Sant Francesc i l'església arxiprestral de Santa Maria. El convent es troba a la base de la Mola i és l'únic accés al castell. Un bon motiu per visitar les restes del claustre del segle XIII, l'església d'estil gòtic de Reconquesta del segle XIV i la sala capitular, la sala de Profundis, que conserva una de les mostres més antigues d'art macabre espanyol. La dansa de la mort, pintures murals del segle XV que uneixen a la noblesa, al clero i al poble al voltant de la mort. L'església basílica de Santa Maria la Major és una construcció gòtica que reuneix en una mateixa façana la porta dels Apòstols i la de les Verges. Dins, a la part posterior del cor, es pot veure esculpit en forma de frisc el pòrtic de la Glòria. Altres joies de la basílica són l'escala de caragol, per la qual es puja al cor, on es poden veure figures en relleu representant passatges de l'Antic i del Nou Testament. L'altar major, obra barroca xurrigueresca que paga la pena detindre's a contemplar. Les vidrieres originals de l'Escola Valenciana del segle XIV o l'òrgan de Francisco Turull,
un dels òrgans barrocs més importants de la Comunitat Valenciana. L'organització dels carrers de la ciutat està condicionada per la topografia de la Mola. Passejar pel carrer principal. El porticat carrer Blasco d'Alagón et transporta a una altra època des de la plaça i la porta dels estudis fins a la de Sant Miquel. Recórrer la ciutat es permet descobrir palaus i cases pairals. Els carrers radials són costeruts i escalonats. Amb la crisi dels anys 70, el sector agrícola i ramader donaren el relleu al turisme, com a pilar bàsic de la seva economia que al mateix temps oferia oportunitats per recuperar i conservar el seu patrimoni. Motius més que suficients perquè Morella forme part des de 2013 de la xarxa de pobles més bonics d'Espanya.